Quan l'Ajuntament d'Ontinyent es va plantejar el ficar en marxa el Festival de Primavera, el que preteníem era fer una mescla, fer una suma tant del comerç de la ciutat com dels seus serveis i també ficar en valor la cultura. Aprofitar, per tant, aquest punt d'encontre per a que hi haguera dansa, per a que hi haguera teatre, per a que al mateix temps això servira per a que gent d'Ontinyent i de fora d'Ontinyent vinguera a veure'ns o es quedara així, isquera al carrer, gaudira dels nostres comerços i dels nostres serveis. I la veritat és que, malgrat que la pandèmia ens va impedir ficar-ho en marxa des del principi de legislatura i, per tant, esta és la segona edició, sí que ens vam sorprendre de la magnífica acollida que va tindre l'any passat. Per tant, este any el que fem és precisament seguir en el model que ja vam impulsar. Un model que, com vos dic, és sobretot un model coral, un model que és fruit del treball colze a colze amb associacions de la ciutat, molt especialment amb SOC i amb Comerç-In, i que, a més, busca, com dia, que tota la gent d'Ontinyent isca al carrer. Jo crec que, a més, tenim la sort de poder gaudir de la primavera, com diu el Festival de Primavera, i del bon temps, i per tant és un bon moment per a eixir i també és un bon moment per a comprar, per a aprofitar la nostra gastronomia, per a gaudir dels nostres serveis, i per tant a mi sols em queda reiterar l'agraïment i sobretot dir-li a tota la gent d'Ontinyent, de la comarca, de comarques veïnes, que estem ací, que els esperem els propers 3 caps de setmana i que segur que en algun d'aquests moments van a trobar activitats en les que passar-ho bé, en les que disfrutar.